queden en este, en este nom, Flau House. Després, si volen, ho traduirem, perquè a partir d'ara anem a sentir esta parauleta més del que toco. A més, pense que en bon sentit, algo realment atractiu. Però anem a deixar la incògnita. Bona nit, davant de res. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Com sempre, molts temes damunt de la taula, els nostres convidats preparats. I avui tenim, diguem, un vot substancial en un dels nostres convidats, perquè era un membre un partit i avui ja podem dir que és el candidat oficial a l'alcaldia per Esquerra Unida. Nahuel González, bona nit, benvinguts. Bona nit, moltes gràcies per convidar-me i com sempre, bueno, gràcies per, per lo de la candidatura i res, a veure com es donen les coses en Gandia, dia. Pensem que la conjuntura ha canviat, que els partits grans estan en un debacle debacle prou, prou important i que, i que va canviar l'escena. Les, Queden pocs mesos, i estem, estem sentint forts. Simplement a falta de ratificar-ho per l'Assemblea sí. encara que va tindre un recolzament absolut. Sí, va ser anònima la votació per part dels militants i el dimarts farem un acte en els simpatitzants on també vindrà el company Ignacio Blanco que és si el nostre candidat a les autonòmiques, on, on veurem si es ratifica per simpatitzants. Vaig a perdre la nostra enhorabona. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Un vot substancial, com hem dit, no? en la taula. Ha crescut en, en categoria, per dir-ho d'alguna manera, encara que sempre l'ha tingut. Sí, espero enhorabona també a i a Esquerra Unida i espero que condisca l'exemple i podrem tindre un programa en debat eh, de, de primera línia de foc i que ningú es crega més que ningú, sent o no candidat. Nahuel ha vingut quan eh, era un simple militant d'Esquerra Unida i ve ara, la qual cosa pues parla muy bien de él I no s'ha tendit que agarrar l'exemple alguna que altra persona. Vicent Gregori, Partit Popular, bona nit, benvingut. I moltíssimes gràcies perquè fa escassament unes poques hores vostè estava a Madrid. Doncs pues sí, gràcies per la invitació, com sempre és un plaer. I a aprofitar també per a, eh, felicitar a, a Nahuel. I a nosaltres també com a company que moltes vegades hagi debatit, segurament que tinguem eh, idees contraposades, sinó també perquè jo crec que la gent jove aportem eh, un aire fresc a, a, als partits que porten tant de siga sigui Esquerra Unida, siga el Partit Popular, o siga altres formacions polítiques, eh, que jo crec que la Xenxoguer aportem un eixe de fresc que, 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 falta fa en, en la política, aixina que enhorabona. I parlant de Xenxoguer, ni més ni menys que don Raúl Navarro, compromís, bona nit, benvinguts. Ai, això de jove, molt bé, molt bé, molt bé això està molt bé. A és que vostè és una persona una molt persona jove, lloguva. si es compara amb mi des de l'ho, és un pipiolo. Que estic en una edat difícil, però sóc una persona sí, sí. jove. No, jo també vull donar les gràcies, les gràcies, l'enhorabona a Nahuel well per, per la seva candidatura, jo conec molt a Nahuel well i hem coincidit en moltes lluites i en, i en, i moltes, protestes, en el carrer, com se sol dir, i jo penso que serà un magnífic candidat. Bé, doncs dir tot això, és hora de, de començar i arrencarem com no, com tenia que ser previsible. En fi, Hem dit, eixa eh, paraula, Flau House. Senyor Pérez, eh, jo sóc més amant de traducció en valencià o en castellà, jo, jo haver dit hola xagant, però bueno, és una de les novetats que s'aporta, que arriba des de Fitur per a, per a este estiu i serà, sense cap de dubte, pense, que algo molt cridaner per a surfistes i per a famílies en general. Sí, anem a veure. Comentat així, Flau House pareix el nom d'un arquitecte que vinga d'una altra època, no? I en aquest cas és una ola gegant, és un projecte, una atracció més que el govern de Gandia ha presentat en Fitur i es tracta de que la platja de Gandia pugui tindre aquestes coses diferents. Hem decidit de sempre de, de les tres P's o del sol, la playa o i vacaciones és igual... Pipes, no? Sí, sí, no, però a banda de les pipes, és sol sol igual a en gandia. En gandia, no? lo, eh, la en de ¿no? gandia. Tenim la matèria Prima, que evidentment és una façana marítima increïble, tenim paratges, tenim de tot, eh, falta aixes eh, connexions per a que puguen atreure la gent. Benvinguts siguen, eh, per exemple, els concerts de l'estiu, benvinguts siguen eh, activitats, siguen del tipus que siga, cultural, social, eh, siga com siga per tal de que la platja de Gandia, fins i tot quan estiga plena, que això també hi ha que cuidar-ho, o sigui, també mos quedem poquet a poquet en no res, perquè ara l'estiu són 15, eh, un mes, del 15 de juliol al 15 d'agost. I en aquestes coses el que fa és atraure un públic diferent, una gent diferent, i tots sabem que que el surf eh, en Espanya es practica i això és una forma també de posar en valor en una platja on normalment aquestes coses no es veuen. Doncs pues esperem que els que fan surf en tarifa se'n tinguin per casi, sí, per almenys per aprovar el, el flau xau. El que està clar, el senyor eh, Gregori, és que Eh, començar en Montpeu sempre és positiu. Vostè va estar ahir en Fitur i arrencar amb una fideuà això ja és garantia d'èxit de, de èxit, i després vinga el que vinga. És, es que sí, és eh. l'ambaixadora la, gastronòmica de, de Gandia, és coneguda Gandia eh, moltes vegades per, eh, per la Fideuà, perquè va associada al nom de Gandia, Fideuà de, de Gandia, i se feia eixa posada, a més crec que amb la millor persona que és Amadeo que va ser el guanyador d'esta de, de esta edició, de la 40 edició del concurs internacional Fideuà de, de Gandia, per a donar i degustar a totes les persones que, que allí estaven i explicar també com se feia aquest pla. Però no és sols l'oferta que, que portava a Gandia, jo me queden unes paraules que va dir ahir, me, me, va, me com comentava ahir d'empresaris del sector hosteler que estaven ahir a ir a Fitur i que fem referència al gran ventall i possibilitats que té la nostra ciutat. D'una banda, la gastronòmica, que estem veient en, en imatges com és la, la Fideuà de, de Gandia. Eh, D'altra banda, la pròpia turística que comentava Miquel amb, amb la platja, que és un atractiu amb el, amb el sol, l'arena, la, la, les activitats, eh, sobretot que es realitzen els mesos d'estiu. De, de, eh, D'una altra banda, la, la cultural, com aquesta també apertura que anunciava ahir l'alcalde del Museu de Santa Clara i altres activitats culturals que no el sols estan en estiu, sinó que estan al llarg de tot l'any i que també són un incentiu eh, turístic per a, per a la ciutat. Eixes rutes també ecològiques que n'hi ha amb el Parpalló Borré i amb, amb la Marxal, que estan també a la nostra ciutat, i tot, tot un gran ventall d'activitats que se realitzen al llarg de l'any. Però jo crec que l'aposta forta de, de Fitur és el treball que es fa darrere, que es fa en els despatxos, que es fa amb els turoperadors. S'anunciaven que l'any passat es va signar amb 14 turoperadors de diferents països que venien a la nostra ciutat a treballar, que, com deia l'alcalde, la, eren eh, turistes tangibles, no? que arribaven als, ator, als hotels, que consumien en la, en la nostra platja, en la nostra ciutat, i aquest eh, matí s'han signat amb 22 turoperadors. O S'ha sigui, ampliat aquesta proposta, aquest ventall i aquest eh, portar turistes, sobretot eh, internacionals, a, a la ciutat de Gandia. Bé, en aquest cas, eh... Senyor Nahuel, vostè que és una persona que és un lluitador incansable per, per la desestacionalització de la platja, veu que es comença això a caminar conforme volen o n'hi ha alguns peros? No, bueno, nosaltres som molt crítics, com sempre, i també pensem que s'ha de ser crític sempre, i la principal proposta que ens planteja d'aquesta activitat de surf, noles i demés, pensem que s'hauria d'haver presentat primer a la ciutat, d'una manera més extensa, saber els costos, saber el que, el que repercutirà al final als ciutadans i veure un poquet la societat el que pensa. Pensem que, que tota activitat que s'ha de fer actualment en política ha de passar per un consens ciutadà, ha de passar per ensenyar-li igual a la gent. Anar a Madrid i ensenyar-ho allí no dona una legitimitat absoluta per fer-ho, més en temps, en temps actuals. El que sí que agraïm, i en això vull ser tajant, és que la imatge per almenys ha millorat respecte a l'any passat respecte al tema d'això, respecte al tema de, al tema de, de, de com és l'any passat la nostra ciutat. Nosaltres pensem que no només el turisme, la font, la font de, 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 de Gandia, pensem que els si sectors productius en la ciutat segueixen, i suposo que després parlarem del tema de l'agricultura, que dona un canvi radical en l'estratègia que sembla que aquest govern ha tingut i pensem que això és el que hauria de fomentar-se d'una manera més, més important. Eh, ho hem dit sempre, hem dit sempre, volem una Gandia per a tots, no només una Gandia del sector turístic, volem una Gandia on tingui un model determinado para que todo el mundo pueda conviure Volemos una gran día on no nos voy a hacer un camp de golf a la marchal y os voy a cuidar esa marchal para que venga un turista o venga cualquier de fuera y la estime. Volemos una gran on no o nos plantea un parque acuático que no os atrevais a ir precario dos meses y en unas condiciones muy, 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 muy difíciles para que se haga. Volemos que que, que todos los zones verdes, que todos los zones productivos de la ciudad siguen eh, empleados para, para que, para que la nuestra ciudad tenga un poco de valor. I com he dit abans, el tema dels diners. Volem una fiscalització absoluta del que va gastar-se. I això és molt important perquè ho demana la ciutadania. I hem de donar-nos compte que els polítics i els que actualment esteu fome fent una, una ciutat, esteu projectant una ciutat, teniu que ser el mestre trapares possibles a l'hora de projectar qualsevol activitat. En aquest cas, senyor Navarro, vostè ha anat moltes vegades a Fitur, hem coincidit alguna que altra, i bueno... Eh, treball i diversió sempre és compatible, és una cosa em, lògica i és una cosa que eh, es deu, es deu de fer i jo avui no sé si dir que soles van a treballar, però és que abans tampoc m'atrevis a dir que soles anaven a divertir-se, però les despeses d'abans en comparació de les d'ara i el que es fa o el que està fent-se ara en el que es feia abans crec que és prou substancial. No? en tot cas, la segon part és una valoració subjectiva, sí, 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 per subjectiva per Jo sempre que he anat a Fitur he, he anat a treballar, he anat he, com a, com a periodista a cobrir el que, és, el que és Fitur i després he anat també com a responsable de premsa quan, quan estava en l'Ajuntament de Gandia també a, a cobrir i a, i a donar suport a tot el tema de, de, mitjans de comunicació en, en Fitur. Jo, pel que fa a l'oferta d'enguany, jo estic totalment d'acord, és que és, jo estic totalment d'acord en l'exposició que ha fet eh, Vicent Gregori del que, del que és el, el, el model a portar a Fitur el model d'una... Però perdona, que, això no, no li preocupa un poc? Que no, sí, que si sí, sí, ja, no, no, perquè evidentment si vas a, vas a vendre una oferta diferenciada de Gandia, el que és la Gandia cultural, el que són les rutes, el que és el, el, el nostre eh, medi ambient, allò que ens diferencia d'altres destinacions turístiques, nosaltres no, més, no podem més que estar d'acord perquè és el que nosaltres sempre eh, defensem. Ara una altra cosa és que després quan arribes a Fitur allò que es veu no és el mateix que Vicent Gregori està dient ací, sí, vull dir, i ara i tu has explorat alguna i ha tres anys ha passat, però ja passava també en, en, en governs anteriors, vull dir que arreguen allí i el que importa és el bombo i plateret a veure fer més soroll i pareix a vegades una competició també entre estants a veure qui la fa més grossa i després eh, eh, jo penso que és una xicoteta eh, que no es, que no es prega malament eh, eh la paraula, una xicota estafa al, al, al turista, perquè després ve així -sí, i de, i de, lo, que, de lo que han vist en Fitur no n'hi ha res. No n'hi ha res, vull dir, jo... Des de, eh, ja fa anys que es van anunciar que camps de golf que no estan, vull dir, afortunadament no estan els camps de golf, però després arriba a Fitur i se venen els camps de golf, ara se venen els parcs aquàtics, se va vendre el Mare Magnum, allò era, s'acaba el món el Mare Magnum, on està el Mare Magnum? Va durar un estiu i d'aquella manera, perquè no el van tancar, jo crec que per vergonya, no el van tancar en, en el mes d'agost, per cert, en ajuda de transparència que diu Nahuel, totalment d'acord, estem esperant encara que ens diguin què va costar el, el Mare Magnum, perquè això és una cosa que haurem de fer eh, quan entrem a, a governar, haurem de fer auditories públiques per a saber, vull dir, jo de, de Creuer des Borja, doncs nosaltres haurem de començar també, agafarem ja el Creuer des Borja, continuarem amb Mare Magnum i amb més, més històries. Per tant, jo, que, jo sí que, sí que... Eh, soc conscient i, vull dir, i, i, i dono fe del treball que fan allí els, els nostres representants, el sector empresarial, el sector turístic, tots els que van, que fan un, un gran esforç acompanyant l'Ajuntament en el que és el vendre l, l', la imatge turística de Gandia, però lamenta sempre que s'utilitza Fitur com un aparador per a, per a vendre fum. Una, tu parles d'una ona, jo te, jo te parlo de fum. Eh, els nostres turistes no ho sen, la gent de Gandia ho, ho sap, però els nostres turistes no se saben que no poden anar a Eivissa des de Gandia perquè tu di, perquè ningú, va, ningú ho va desmentir de que no es pot anar a Eivissa des de Gandia i en Fitur es va presentar, crec que va ser el primer any d'estar allí. Es va, es anar, ja, ja es podia anar, aquest este, a ese mateix estiu, ja es podia anar a Eivissa de, des de Gandia. I... No és només un exemple. Dit això, senyor Gregori, crec que ja hi, hi ha matèria per al debat. Sí, jo crec que eh, el Fitur, evidentment, és un, és un escaparat, és un escaparat de tota l'oferta, com he dit abans, que té, que té la ciutat, i això és el que realment se ven eh, eh, allí i se treballa, ja dic, sobretot internament en turoperadors, i ara el cap de setmana que s'obria al públic perquè la gent conega quina és l'oferta de, de, de la ciutat. Evidentment, en, en Fitur sempre se presenten eh, novetats, i se presenten el eh, Flau House, la Ola Chegan, que fem referència, no és més que una proposta que fa l'empresa que ja ho coneix la ciutadania de, de Gandia perquè s'ha presentat ací a la ciutat primer que res i està presentant-se en diferents sectors que és l'aposta de, del govern per realitzar un parc aquàtic no sols durant els mesos d'estiu sinó que tinga continuïtat en tot l'any que ve per la iniciativa privada i que donarà eh, treball a, a, a la gent. Això és una proposta d'una activitat puntual que fa eh, l'empresa que porta o que va a realitzar este parc aquàtic per a que aquest estiu la gent ja conega i és una, una aposta i tenen esperar esperar l'estiu per a, per a poder-ho però jo sobre, crec que sobretot el que s'ha plantejat en, en Fitur és una imatge renovada de, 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 de Gandia, el donar-li un, altre, un altre aire, que és el treball que ve fent-se en els últims eh, anys. I però no sols està en, en, en Fitur les propostes i les, activitats que, que se porten, és a dir, així a Gandia també estan eh, fent-se propostes interessants per a, per a que vinguin turistes, turistes, per exemple, per a fer congressos. A la platja no existeix o no n'hi ha una zona per a poder fer, estan construint-se ja, i l'altre dia heu l'alcalde en la, la plaça Baladre un palau de, de, de congressos o un espai eh, per a poder fer congressos i portar una espècie de, de, de turisme diferent al que hi ha bé. També s'ha estat que és la remodelació de, del DIC Nord i, de, i del Club de Pesca, que també és una part important per al nostre sector turístic. S'ha aprovat després de moltíssims anys, vale? a més de més de d'estar 15 anys dormit ahir eh, un projecte, eh, el que és la zona d'equipaments, de, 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 el, el pai que anirà i que vigilarà i conciliarà el que és l'oci que té una zona turística, com és la platja de Gandia, amb el descans de les persones que venen per a traslladar tota aquesta oferta d'oci al que és darrere de la carretera. És o sigui que continua treballant-se i ve treballant-se des de fa molt, molt de temps, però evidentment Fitur és l'escaparà perquè n'hi ha molts empreses del sector turístic i molts turistes que acudiran este cap de setmana i que van a veure quina és l'oferta que, que tenim nosaltres. Eh, eh, en, una, una qüestió que pense que estaran d'acord, no ho sé, jo tal vegada m'anticipé un poc a les seues paraules, i és que per part d'Esquerra Unida eh, aplaudiran, no? Eixa despesa que es feia abans, que passava en llarg els 200.000 euros, a la que es fa actualment, que està sobre 20.000. Bé, bueno, pensem que tota despesa sempre també eh, repercuteix en l'Ajuntament no? i el menys, el menys possible que es puga fer. A mi m'agradaria saber alguns polítics del Partit Popular, que també són empresaris, que segons diuen estan portant ahir molts dies i si estan complint les seues funcions també a l'Ajuntament, m'agradaria saber-ho. Però bé, confiem en que, en que ho estiguen fent, però sempre n'hi ha, ha aquests dubtes. Jo sempre pensé que, que, que l'important és avui en dia la imatge que es projecta de Gandia en futur. Això ha de ser la clau. I sí que és de veres que hi ha una ruptura, ni una ruptura en la que el anterior Sainz ha presentado el Partido Popular en Gandía. Ha habido una chicota ruptura. Porque la imagen que estaba dando en Gandía era vergonzosa. Y eso creo que estarían de acuerdo todos. La imagen de Gandía era la imagen de Gandía short. Y era algo que todos los ciudadanos de Gandía estaban, estaban oposando. En wine sembra, sembra que se ha suavizado un poco a que Steinmeier. Tal vez haber que ver en elecciones. Y al Partido Popular no le interesa proyectar esta imagen. Pero, a que Steinmeier. Pero en el el que no es poder es presentar constantemente propostes que, no, que están en el aire. El tema del parque acuático, a día de hoy, no ni a res. Vull, vull que quede clar, no n'hi ha res. No n'hi ha. Bueno, sí que n'hi ha, sí que n'hi però s'ha pagat ja. L'únic que n'hi ha, s'ha pagat un informe. Abans de veure el parc així, s'ha de fer administrativament, hi ha un procés llarg que s'ha de fer, però no s'ha de fer en qualsevol... Però mentre aquest procés administratiu, per almenys no tinga un cause que siga visible, l'únic que s'està fent és vendre electoralment un projecte i inclús amenaçar A la Chen y dirle: Si no el es boteu, no tendremos parque acuático. Algo muy ruin en democracia. Muy ruin. Que el se entra <coughs> en cuenta de gobierno. ve A Névabore comenzó a arrolla. También el hipódromo que nada va a hacer en Marchuquera. También estaba ahí. Eh, sí, no, nada va a hacer un hipódromo. Eh, eh, También había hi ha un, ha un can de golf que sembra que es retira. Entonces, Névabore comenzó a hacer proyectos y Névabore cómo se hacer un blooper. Nosotros siempre hemos dicho: Gandía no está para macroproyectos. Ni Gandía, ni el país valenciano, ni cada puesto de España. Actualmente, la Chen, Bol. Sector productivo, bol treball, bol que Volkes cuiden a tres sectores que no están cuidándose, como la agricultura, como com, com la industria y sistem constantemente proyectar y, si y le echen nuevos proyectos inviables como el parque acuático, que tiene un problema medioambiental, un problema de inversión, un problema de infraestructura, un problema de accesos que el propio Arturo Torro o ahí te la mueve a cara. Preguntas, ¿cómo vas a garantizar en esa entrada que te la placha que es parque acuático sea viable? Eh, pues le mandas a Foment, a ver y si Cambia de Excelos. ¿Y quién garantía garantías desde que Foment a cero al matiz temas que es que el parque acuático? No tienen que garantizar. Si tarden dos horas en entrar, tardarán dos horas en entrar al parque acuático. eso son cosas que nos pueden permitir y que de una gran responsabilidad. Y la imagen de Gandía actualmente, si no es pod presentar cam, macro proyecto, el que tenéis, que es una gastronomía muy buena, lo, lo que si tú no que nos fa, y ojalá esfera una cultura... increïble, sí que un, un medi ambient... presenta i està Sí, però queden segon pla, queden mm, molt, molt segon, segon pla. pla. I quan estava el Partit Socialista també quedaven segon pla, Exacte. eh? Quedaven segon pla. Però actualment seguís estiguent com està. I ara veus una altra imatge de Gandia, perquè és la que tots els ciutadans de Gandia pensem que representa la nostra ciutat. Anem tancant el tema, senyor Pérez, perquè també hi ha que dir que el senyor alcalde ha rebut un tironet d'orelles per part dels inversors, en aquest cas de l'empresa que vol muntar aquest parc aquàtic, diguent, macho, que això eh, va en marxa i la burocràcia en aquest país és massa farragosa. Esperem que això s'agilisse. Sí, sempre l'alcalde s'ha queixat de, de, de com funciona no? el que és l'administració, els retrasos que comporto i la paperassa que comporto. Però bé, crida l'atenció, per exemple, que, que es parle d'economia de, de, i, i, i sempre estiga dirigida a, a gastronomia i a cultura. Però qui dona llocs de treball? Que és el que la gent està buscant. Aquest és el problema que tenim a hores d'ara el treball, l'empresa privada, si a ningú ajuntament construïs res per a donar feina a altres, a la gent del poble. Luego tampoc sigam d'eixa de, de, de forma de que tot siga roïn, tot lo que projecta l'alcalde, tot lo que es projecta Gandia, tot és roïn. No, Anem a vore, hi ha que mesurar moltes vegades. Eh, recordem també altres projectes que han quedat en el caixó. Quan es parla del projecte Guati, que he vist que, per exemple, que en i, i, i Raül eh, incidixen en lo que ha costat ja el projecte. Mire, que va costar la plaça el Tirant. Mire, que, que projecte de la ciutat de Gandia durant 28 anys, 23, 22, 21, és que vulgueu, que no estava la plataforma de Gandia, qui formava govern des de la Unitat del Poble Valencià, Bloc Nacionalista i després, quants informes va pagar el govern del Bloc? Perquè el Bloc, eh, pareix que no ha estat en el sí, govern mai en la vida. Sí, sí, però és que pareix que com plataforma s'ho han dut tot el dels arquitectes, el Bloc ha passat de puntillites. No? anem a veure també n'hi ha una corresponsabilitat. Qualsevol projecte, siguem seriosos, has de pagar un projecte de viabilitat, has de pagar un inici. Si siguem seriosos, has dit tu. Sí, sí, és sí. es la clau, Clar. siguem seriosos. Però que Un no projecte, projecte seriós. Sí, jo no sentim mai Mè. el bloc dir... Jo també vaig pagar no, no, en aquella època... Jo t'ho diré. Eh, eh, diré. No ho sentim sentir mai. Jo t'ho diré. Nosaltres, i això vull dir ahir... Eh, eh, Vicent Gregori no estava, però vull dir, igual se'n recorda. Nosaltres el no, que no fèiem era la casa per, per la teulà. Nosaltres fem les coses d'una altra manera. Sí. I nosaltres, en les nostres comissions, vull dir, perquè la, quan vam estar governant fa dues legislatures, portàvem planificació de projectes de ciutat, en les nostres comissions allà estan exactes, tot s'aprovava per unanimitat. Poques, poques, vegades volies a l'oposició i sí a queixar-se de falta de transparència, de que no se donar informació de que, de, de, de del, del projecte. Nosaltres buscàvem sempre el consens, i el consens amb el veïnat. I, i nosaltres no hem tingut cap problema en retirar projectes, i s'han retirat perquè hem vist que el veïnat no estava d'acord, no, no, no hem, no, hem continuat endavant com és, com de de I moltes més formes. Nosaltres visitàvem les obres, és algo cosa que, que, que és inconcebible des de ja fa molts anys. Nosaltres les obres, les visites a les obres, les fem en companyia de l'oposició. Val? El regidor responsable de l'obra i l'alcalde, en companyia de, de, companyia de, de, l'oposició, visitaven les obres, tots junts. Això, això es feia en l'època en, què estaven sí, governant Miquel, i portaven les nostres àrees. Sí, és sí, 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 el, que, el que sí que pense Miquel, és que independentment de responsabilitats anteriors, que n'hi ha En algunas que habría que seguir mirando. En algunas me conformaría. En algunas. Lo importante es el momento histórico en el que estén. Eso es lo relevante. Y que estén en una época. O no ni presupuestos. Porque es inviable. Según el propio, el propio residuo de economía y de senda. Pero ahí poder hacerlos. Fer Pero de ser en un momento. que l'empresa pública està com està, no pot gastar-se en un projecte que, no, que no, no té cap viabilitat, no té cap demostració de, que, de, de, que, de, que, de que garantia la de, la de la res. Per tant, n'hi ha que pensar en el moment en el que estem. I estem en un moment en el que el pressupost no es poden agafar un milió i mig d'euros i reservar-nos per a comprar parcel·les per a fer un parc aquàtic. No es poden. Veure. Eh, correcte. Això eh, està... Eh, la viabilitat també són estudis que s'han de fer i que no ho marquen eh. tan eh, ajuntament l'Ajuntament i empreses especialitzades, que en aquest cas ho porta l'empresa que va aportar, els inversors que diuen si és viable o no, perquè és la, la que, la que, la que, se que va, va el l'estudi de Terra Mítica, no mos de Terra Mítica, mira el, com acaba Terra Mítica. Dos apunts. Uno, en este cas, el tema, per exemple, eh, què va costar a l'empresa pública els informes per a fer la ciutat olímpica en el mateix lloc. Tu ho saps, jo tampoc. Molt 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 cosa... molt no, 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 no sé, no sé. No, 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 no El eh? que suposo que sí sabeu és com estava la plaça del Prado i el que mos ha costat de reparar mm. per sí, visites eh, a les obres, que sí que ho va fer... No, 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 Va a fer, no, que iba a recepcionar el Prado. Sí. el, eh, que es va fer la passada legislatura es va recepcionar el Prado i tant PP com nosaltres van, van, van criticar de que se recepcionara el Prado sí, sense no reclamar-li sense reclamar-li al constructor eh, sí, però, que arreglat els desperfectes que estaven detectant-se. Però no era el quan anava i anava a visitar les obres, no era el sí, quan visitava el Prado, el no, per què no va detectar que el Prado estava mal fet i tenia goteres quan anàveu a aquestes sí, visites? Sí, espera que sí. vegues que... Nosaltres no vam re... recepcionar l'obra i això no enganyes a la gent. No enganyes a la gent, tu no recepciones... No, però és que jo vull que aclarir-ho, perquè això és enganyar la gent, tu, vull dir, això ho sap les persones quan portes un temps en, en, en l'Ajuntament de l'Administració, tu fins que no recepciones, eh, tu, una vegada recepciones una obra, el responsable directe és l'Ajuntament. Fins a aquest moment, val, tots els prefectes que van detectant-se són responsabilitat del, de, del constructor. Nosaltres, quan, fins vam estar governant, i el Prado es va fer a final d'aquesta legislatura, Quan van a detectar goteres en el tal, el, eh, van a detectar goteras en el apartament, le van a reclamar al constructor que les arreglara. Después va arribar a arribar en la plataforma de cambios el señor Fernando Mutis va a tener multa presa en recepcionar porque voy a cambiarlo una otra al prado. Va a tener multa presa, cuando veas recepciones ya has perdido toda posibilidad de reclamarle al constructor el y, que quede, y que quede claro, eh? que clar. de la empresa Gomexa y Robagosa? No, no, pues, no, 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 tranquilo. Pues es el aparcamiento... de la República Argentina? Pregunta que estava en el govern en l'any 94. Bé, dit això, és moment de canviar de tema, però sol és eh, un minut, per favor, eh, senyor Gregori. Gandia té tots els membres per a fer la cistella i Fitur tal vegada siga eixe punt, eixe escaparate per a que eh, tornem a estar en l'epicentre del turisme. Gandia sempre ho ha perquè perquè aquesta oferta eh, la, la té Gandia, i, i l'ha tingut sempre. També després eh, n'hi ha que veure lo que transcendix, perquè antes de parlar que si eh, Gandia això, que la imatge que va donar eh, Gandia l'any passat, això no era ninguna proposta ni de l'Ajuntament ni, ni del Govern, era una circumstància que estava ahí i els mitjans de comunicació li van donar també un revuelo, no, no, no dic que els mitjans de comunicació de la grupa, però li, li van donar un revuelo que ningú tampoc s'esperava, però l'any passat n'hi havia també la mateixa eh, oferta que n'hi havia, cultural, gastronòmica, eh, ecoturística, eh, de platja, que té la ciutat de, de, de Gandia en, fitur, eh, eh, en guany. En guany donem un passet més i presentem unes, unes novetats que no hi havia l'any passat i que estan en guany i que pot ser un revulsiu important per al turisme de, de, de la ciutat. Però jo crec que Fitur és importantíssim, tindrà la nostra presència, però sobretot, i el més important, és el treball que se, que se fa eh, al darrere per aportar, a turistes a la nostra ciutat en els treballs que se fan en els turoperadors. Tur bueno, volies afegir alguna cosa, Raül? No, jo, jo dir que sí, d'acord en el treball que es fa allà en Fitur, en contra de que es venga, de que es venga fum. Bueno, dit això, és moment de canviar de tema. Simplement farem el pròleg, no? per dir-ho d'alguna manera, perquè jo vaig a dir textualment el que tinc davant i després els nostres analistes comentaran eh, si estan a favor, si estan en contra o com veuen aquest eh, tema que és, ja ho anticipo, complicat. És complicat i és un pel·liu farragós perquè 174 estrangers no podran votar en les eleccions municipals de maig d'aquest any. Uns diuen que estan fent-se uns recursos per a que siguin eh, admesos i que es puguen inscriure i altres diuen que s'ha tancat la porta i que per fer el que s'ha fet per part del Partit Socialista d'aquesta gent, tal vegada un poc eh, enganyada, s'ha pues, quedat sense aquest dret al vot. Tenim paraules, tenim opinions, però tenim primer una pausa. Tornem d'immediat. Tornemos, a todos tornem vosotros y ya han dicho esa incógnita al aire. 74 personas extranjeras no podrán votar en las próximas elecciones. Avance de entrar en materia, avance de entrar en tema. Sentim, el que día Víctor Soler. Respecto a lo que ha dicho la señora Gilde, que no sabía que se tenía que hacer de forma presencial, pues miren, ¿cuánto tiempo lleva aquí la señora Gil concejal? Yo creo que tomé la comunión y ella empezaba ya a ejercer de, de concejal en el Ayuntamiento de Gandía. Claro que sabía que tenía que acudir de forma presencial a la persona. Porque lleva muchísimos años haciendo este tipo de cuestiones y ejerciendo la, la función pública de la señora Gil. Pero no solo lo sabía sino que además es algo público y notorio, porque desde, por ejemplo, las comunicaciones que el Instituto Nacional de Estadística remite a los interesados, a las administraciones públicas y a los partidos políticos, lo dice bien claro. He sacado una nota de prensa del INE como puedo sacar tantas otras. La inscripción en el censo electoral de extranjeros residentes en España se hará a instancia de parte, a solicitud del interesado. Y por tanto, el interesado tiene que estar de forma presencial realizando esa solicitud. En este caso, señor Navarro, respecto a, a la energía, lo que ha dicho... No sé, no cuadra. dir, perquè efectivament ja porta molta experiència, porta molts anys per a saber com, com s'ha d'escriure un, un, un immigrant. Mm. Vostè què pensa al respecte? Bueno, jo penso que hi ha dues coses així. Un tema és el tema legal i un és el tema moral o ètic d'aquestes coses que estan fent-se. El tema legal, com sempre, si van als tribunals i si un jutge designa de, de que s'ha fet una il·legalitat, que eh, ho, ho condenarem moltíssim. Altra cosa és fer rodes de premsa denunciant il·legalitats com constantment està fent del Partit Socialista i del Partit Popular en aquesta ciutat i que al final queden en res. Per tant, l'únic que fan és denigrar la imatge de la política i també dels dos partits majoritaris, que crec que en aquesta ciutat estan molt tocats. Si parlem del tema de la immigració i el que està fent el Partit Socialista, a nosaltres no ens agrada. Jo pense que no és, no és la clau. A mi no, no, no me sembla bé eh, buscar el vot a tres mesos d'eleccions de, del col·lectiu immigrant fent tornejos de futbet o coses que estan fent, perquè, perquè no crec que siga la clau, no? la clau és defensar el col·lectiu immigrant, defensar el col·lectiu i defensar els drets humans, cosa que per a mi no fan ni el Partit Popular ni el Partit Socialista. El Partit Popular eh, també va manar una, una carta demanant-li als seus militants que buscaren immigrants per a que s'inscribiren i que també foren simpatitzants i a por ells. Y son cosas que no nos pueden entender, ¿no? Cuando se está criminalizando a que es colectivo. Un colectivo inmigrante que cada vegada es menos nombró, cada vegada, los ecuatorianos, los bolivianos, se están tornando cada vegada mes y en cambio, no estés los no estés en no estés cosins se están andando a Alemania, se están andando a Francia a buscar feina y están sabiendo lo que significan a un otro país y que te, te tengan en B. Por lo tanto, la mercantilización del voto inmigrante es totalmente condenable. por parte del Partido Socialista o el Partido Popular, qui la facha. Y es algo que no sabe, de, no sabe de entender. Y yo pensé que no es la clave, la clau está en defender los inmigrantes. Y el Partido Popular en nuestra ciudad, a el tema del padrón, está fe en inmigrante, es muy de fan, porque no puede traer a Carites no a, a demandar menchar. Y está pasando, ¿eh? la semana pasada pasaron un caso, una persona que va a, a Carites y con no estampado en Gandía no le pueden donar menchar. Son cosas dramáticas de derechos humanos. O si sea, para del Partido Socialista, va a hacer es CIES. que són centres d'internament d'estrangers, que són autèntiques presons il·legals condemnats per la Unió Europea, i a València n'hi ha una, on hi ha molts immigrants de Gandia que s'han acabant ahir. Per tant, el que hem de fer és respectar els drets humans i buscar una bona convivència per a tots. Si volem acabar en, la, en, en tot tipus de, de, de delinqüència, o el que a vegades el, el, alguns partits intenten ser els immigrants, hem d'acabar en la misèria l'única manera d'acabar en els problemes socials són acabant en la misèria, cosa que mentre hi hagi corrupció i hi hagi aquesta situació social no va a canviar. En aquest cas, eh, senyor Ribarri, les paraules del senyor Nahuel són un poc, pense, pense, vostè dirà el que, que crega, un poc contradictòries perquè eh, el Partit Popular eh, és el que més eh, gasto té en benestar social anava de de de, de i del el que se dona a, a als col·lectius de d'estrangers o o, o d'immigrants que tenen eh, col·lectius i que fan també una labor important en la nostra ciutat i que tenim convenis des del Departament de Benestar Social, des del Departament de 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 Ciutadanà. A mi me preocupa el, el, el la la l'eixida de que s'en anat eh, eh a dir que si eh el Partit Popular no deixa no, a, a, a si ha, per, per a tot nian un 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 normes, uns tenen drets però també tots tenim deures, eh? n'hi ha drets i, i deures per a tot. I no és perquè siguin immigrants, però estem parlant d'aquest tema. Entonces, una persona s'ha de registrar, evidentment, en un padró, en una sèrie de, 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 de documents, i, i, ho ha de fer. Si aquesta persona no està empadronada a Gandí, va, per dir perquè el cas jo no el conec particularment, però si va a un col·lectiu de Gandia a, a, a demanar, m'estranya molt que, que, que el col·lectiu tampoc col·labori perquè els col·lectius sempre estan a disposició de, de, de col·laborar, però és perquè tindrà... Però, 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 però és que aquesta persona tampoc és, és, de Gandia, és el, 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 una entitat de, de Gandia que té un conveni a l'Ajuntament de, de Gandia que ajuda ja a moltíssima gent de, de Gandia perquè estem en la situació que estem i, i ja està, m'estanya molt que, que no ho facin, però eh, l'entitat també eh, fa el, que pot però no se li pot culpar perquè no estigui empadronat, aquesta persona també té unes responsabilitats i s'ha d'empadronar. L'ho dic perquè s'han descobert molts casos ni que què han ha empadronaments, que n'hi en un mateix eh, vivenda, 30 eh, persones empadronades. Això tampoc pot ser. Siguen d'ací, sí, siguen de fora o siguen no siguen. Això no se pot consentir i és el que nosaltres volem regularitzar i el que el portem regularitzant des de que vam entrar en el, en el govern. I a mi el que me pareix, sobretot en esta trama eh, d'empadronaments de, de que així té eh, a, a, la llum, no és eh, el que el Partit Popular o el govern de la ciutat vull ganar a, a, via judicial, és que l'Institut Nacional d'Estadística de, de posa a coneixement de l'Ajuntament de Gandia en el, la figura del senyor alcalde, el que és l'últim que té la, la, la firma per aportar tota aquesta documentació, una sèrie de documents, perquè no és que la persona s'ha eh, de, de, de personar per a fer aquesta inscripció en el padró, és que ha de portar documents legibles i és que ha de signar la documentació que, que s'aporta. És que n'hi havia casos en què no n'hi havia firma, en què els documents, i ho van mostrar a la, a la premsa, era totalment eh, oscur, no, no, no s'apreciava qui era la, la persona. Aixes coses, no poden passar i això és independent de la que la persona tinga una, una necessitat econòmica i una necessitat de menjar, de, de, de portar els fills a escola, però eh, aquestes coses no es poden consentir, no es poden consentir i, i, i s'han de regularitzar i no se pot eh, agarrar un paquet de 180 persones i portar a Xina i que no tinga eh, cap responsabilitat, això s'ha d'estudiar i evidentment que s'ha de portar a xusgar per a que s'estudi. Ja un poc el que, lo que estaves comentant, eh, hi havia casos que no tenien firma i hi havia firmes que estaven repetides en molts casos. Mm -hmm. Eh, podem parlar com a membre vostè, que és del col·lectiu de les Falles, que en aquest cas li ha rebentat el coet en la mà al Partit Socialista? Sí, evidentment, aquesta pràctica sempre s'ha fet. Independentment, diu eh, que, que, que amague la mà, no? Que, que no ho vaig fet alguna vegada, en respecte a intentar apropar, eh, informar, eh, consolidar eh, el vot de la persona estrangera o immigrant. I cadascú té les seues eh, armes, per dir-ho així, d'ahir. Però això és culpa de l'Ajuntament, no, Miquel? Vull dir, el Chute ha fet una campanya amor, és que forta, que, però, però forta. Avi avisar, sí, sí, però... però Estàs que tenia un termini sí, de però, de temps sí, per fer això. D'una forma molt després, fluixa. Molt però, però després, cada, particularment, cada partit pot avisar també a, a la, a seva gent, perquè té contactes amb col·lectius, de dir-li, mira, en aquest període de temps, vostè pot anar al, al padró portant aquesta documentació... Jo penso, per... que, jo penso que és un ajuntament que en teoria sí, neutral. Però, no, no, evident, no és un partit polític o altre. Evidentment que ho fas a eh? l'ajuntament, però, no però tu personalment ho pots fer, el que no pots fer és presuntament falsificar una documentació, falsificar una, una firma i portar una documentació sense estar l'interessat és davant, perquè tu marca el propi Institut Nacional de Salitia, sí, no és... no, és si s'ha fet o no des de l'Ajuntament, perquè tu podràs estar d'acord o no que s'ha fet, es va fer, va passar per Junta de Govern i a lo millor dius, no, jo volia fullets en varios idiomes, doncs pues això són ja criteris, però fer-se s'ha fet en temps i forma perquè es va dir i damunt es van enviar sí, sí, les circulars als col·lectius, es sí, va sí, fer. Sí. Clar, sí, després sí. podíem entrar, si, si mos gastem X diners o no, o és de veres que arriba a més gent d'una forma o altra, però fer-se s'ha fet que és el que s'intenta també volcar la informació que és la eh, quan es destapa tot això. Però el problema és com i per què se'n van 180 o 20, 50, 40 paquets firmats per persones que no són. Això és el veritable problema d'això. No és el veritable problema, a veure. És el veritable problema, però vull dir, és que és que porteu dues setmanes pegant-li el mateix, vull dir, s'ha detectat això, teniu l'informe de l'INE, tal, doncs se presenta la denúncia, vull dir, on calga, però és que porteu dues setmanes no pegant-vos no no, uns no i volen altres. És un espectàcol que la gent, que la gent està flipant. s'ha presentat la demanda, però també s'ha de presentar als mitjans de comunicació per a saber, i a, la, i, a la, i a la ciutadania per a dir el que ha passat, perquè ara jo faig una pregunta, això està governant ara el, el Partit Popular i ho ha fet el, un partit que està al, al la oposición cuando estaba gobernando ese partido. qui sap què, què, què ha passat ahir? Qui, qui, sap? podem dir sempre, per tant, ho hem, de, ho hem, de, donar a conèixer a la, a la ciutadania. Clar, ah, però, no però, però és que, porto, però és que eh, porteu dos setmanes. Evidentment, s'ha fet una, una, una denúncia per part, en, en, els datos, però primer també s'ha agarrat la informació de saber les funcionaris i funcionaris que estan a, a càrrec d'això, què és el que ha passat, se'ls ha preguntat, per saber què els, què els ha passat, s'ha preguntat a, a, al partit que, que al partit socialista, que és el que ha fet eh, això, i una vegada sabent què els ha passat, perquè errades humanes poden haver, però clar, quan són 174 errades humanes, eh, la cosa és quan crida la gent. I que, quatre, i que sí, falten 4 mesos però, per a les eleccions, i si porteu dues setmanes pegant-vos com si comprant el vot de, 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 de la persona no vinguda. És es que és un espectacle vergonyós. Sí, pues mira, es que, semanas, és que veu que no parleu amb la gent peri, del carrer. El peri, el peri, la gent el peri, el peri, del carrer ja... Al final és gent en contra vostra, perquè la gent del carrer al final ja no sap. Si el que han padronat il·legalment és l'Ajuntament, si han padronat il·legalment... Si pareu a la vegada no mos aclaré. Apareix l'immigrant anònimo, són coses yo no, no se sé faen anterioritat perquè el període de validez de la acabava el 15 el de desembre, no, no se pot fer en anterioritat de tentar, ni derogar sense anterioritat. El, el que ha emota també el circo en aquest cas és si l'oposició o en aquest cas el, el partit socialista haver si te primera mà i haver dit sí, mea culpa. El, volia fer això o intentava o creia i és el tema, lo que no pot ser és donar-li voltes per intentar dir que jo no era, era l'otro. i és lo que ha passat. És un símil, espera, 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 mira, mira, un moment. No, és un símil, és un símil com el creuer que ara la culpa la té Toni Durà. Però el que em crida més l'atenció és que també, per exemple, no, no, per exemple, funcionaris de la casa que tu coneixes molt de prop demanen que s'esclarega. Lògic i normal, que, que no... Els sí, sí, sí va esperit. Entonces, ¿qué pasa? Que lo que, evidentment, así s'ha d'esclarir perquè hi ha moltes persones que, no implicades, sinó que, eh, per a que, a veure qui li cau la culpa. I els funcionaris no tenen la culpa. Pues, no, però, pues... Si no, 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 popular, no, no. Anem, anem, a, anem, a deixar, anem a deixar un poc el tema, per favor, anem a deixar... El donen la paraula immediatament, però és que... Anem a canviar del que és la inscripció, que el que queda clar és que, de moment, 174 persones es quedaran sense dret al, al vot, a lo que és el padró. I vegin què és el que opina en este cas el Partit Socialista, però el que estaves dient tu, Raül, que és que eh, el Partit Popular pareix que insistisca, però és que el Partit Socialista porta fins a diputats nacionals per a que diguin això, no perguin detall, que és el que diu el senyor Antoni Buig. I els drets de les persones immigrants, siguin comunitaris o no, passa per el dret a poder accedir a inscriure's en un padró municipal amb total garanties, sempre i quan és... Eh, és tinguen les característiques o reunisquen els requisits que marca la llei. El problema deriva quan hi ha requisits que són fora de la llei i que els posa el senyor Torró eh, de forma excepcional per eh, motius, podem adivinar, eh, de por, de precaució o d'altres eh, tipus per no ser més, més dur les meves paraules com puguen ser de, d'activitats o de pensaments xenòfobos. no? Hala, tira, fluir, ja està la xenofòbia per davant, és que, a la mínima, no? La... No, no, Raúl, li havia donat la paraula a Rú, després contestes. Bé, nosaltres, vull dir, nosaltres a través del nostre diputat Joan Valdovia al Congrés de Diputats també anem a fer una pregunta, nosaltres volem saber què opina el Ministeri d'Interior que és el que opina d'aquesta pràctica de l'Ajuntament de Gandia, perquè tenim els informes del síndic de Greuges, tenim els informes de la defensora del poble, que jo penso que no són sospitosos de ser, eh, no?, vull dir, ni de ser rogues, pancartistes, etcètera, etcètera, vull dir, allà estan aquestes figures que han dit que aquesta pràctica és il·legal. I llavors nosaltres volem saber que, que sigui el ministre de l'Interior, si, si el ministre de l'Interior diu que, que la pràctica és legal, nosaltres podrem, podrem criticar-la moralment o èticament, però si, ha, però si el ministre de l'Interior diu, diu que és legal, vostès també han a dir que és una cosa il·legal quan, quan no, no la no és anunciar-ho a dir-ho per el que feia no, referència no, que és el Partit no, tu, Popular ha a dir que és no, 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 el defensor del vo, poble vos que... l'Ajuntament de Gandia no l'únic no que fa empadrona així en base a la llei i empadrona a tot el que em l'únic que fa és senyor eh, comissaria de, de Policia Nacional envia un informe d'esta persona perquè pot tindre un antecedent en el seu país eh, eh, o no i és l'únic que se fa de molts empadronaments se donen el cas perquè Así tenían a Gandía, de altas de legislaturas, que estaba el Partido Socialista, tenían a Gandía como un puesto que venían en autobuses la gente se empadronaba y así no, no pasaba eh, no pasaba res. Es que se donen casos y, y, y están constatadas de pisos que ni habían más de 30 personas empadronadas y eso es lo que tenía que, que, regular, que regularizar. Y eso es lo, es lo importante. Pero en cuanto a esta trama del padrón, es que yo creo que, que se quedan 174 personas que no pueden eh, eh, votar porque... no s'ha fet com toca i s'ha volgut eh, eh, amagar, a mi me parís molt fort. És que no és una cosa eh, eh, dir, de, de campanyes institucionals... I els drets de les, que, les eh, persones immigrants siguin comunitaris se poden o no? Quedar, dic, se poden quedar perquè s'ha remès la informació, eh, la nostra voluntat és que sí que, sí que, puguem eh, votar, però s'ha remès la informació a l'INE perquè és al final qui ha d'aprovar eh, aquestes estes, estes uh, sol·licituds, no és el propi Ajuntament de, de Gandia qui ha de solventar aquest problema, però que no puguen eh, votar és una cosa molt greu. <coughs> Vaig a fer la pregunta d'una altra, altra manera, senyor González. Eh, anem a veure, si jo sóc una de les persones que m'agrada anar pel carrer i pixar per els racons, suposa que no voldré que em posin càmeres per a, per a vigilar-me. En aquest cas, qui no té res que amagar, per què té por que passi aquest filtre per la policia? No, és un filtre que a vegades el que fa és no garantir un dret Un derecho básico y un derecho universal, que es el derecho al Padrón. Es un derecho que cualquier ciudadano que viva en una ciudad ha de Tindre. ¿Es, es un DET a vivir en 30 personas es que en un piso de 60 metros? No, no, no criminalizan no, al colectivo si inmigrante. No, no, es que. si no, la que. Perdón, yo no criminalizo. No, no, perdón. Si es que es que, es que, que, perdona, me la hagan el Partido Popular, pero el em caso es de corrupción que te ha pedido Valencia, también dirían es que todo el Partido Popular es corrupto. No, pero tal, me hagan en molenconte el generalista. Y hay mucha que se va a levantar tu lotorro. El ridículo que va a hacer tu lotorro en la ciudad. La padre, no te resta por en la, en la, en la gente inmigrante, porque el, el padroname puede ser de uno que venga de Sevilla, de Badajoz nubia, o de Osiga. Era, era Torro al principio, claro, no, no, como va a explicar. Es Torro, eh. el que es un gran noé. Sí, es sí. Porque no, de la campaña que palabras. se afectará no, del padrón, que va destinada a Sanchez. Es que porten en dos años, porque a ya Sanchez a he El tema és que com el va necessitar Arturo Torró, i és evident, i és algo objectiu, si mirem la sexta, com va fer el ridícul universal en, en, la, les mañanes de 4, es veia clarament que és criminalitzar el col·lectiu immigrant. Quan utilitza el cas d'aquest policia que lamentablement va ser assassinat i que el codi penal ha d'aplicar-se absolutament, quan, quan gasta aquest cas d'aquest policia i diu «Esto en Gandia no passaria», quan faig declaracions, està criminalitzant el col·lectiu immigrant. Algo que no s'ha de tolerar com he dit abans, perquè són drets universals. I el que s'ha de fer és garantir que tota la població i tota Gandia tinga treball, tinga sostre i puga menjar. I quan això estigui fet, veurem que la criminalitat desapareix, tant de fora com de dins. I no vegem les notícies com que aquesta setmana n'hi ha desnonada, per sort, banc que al final ha parat, o una família de Gandia. Això són coses que no es poden permetre. I això és el veritable problema. Ah, el, problema. Entonces, el que està fent el Partit Popular, no només des de des de legislatura, tu di, des de esta, esta legislatura, la la perquè l'ajuntament intervé que va posar una figura eh, en, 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 en el en Manuel nova a través de de col·lege d'advocats que Bisa ve la però això, i abans de fer-se un desdonament, el primer en assentar-se és en l'ajuntament i posa remé, que està donant. No no posa remé, posa monitoris, però això sí que no toca dir, perquè sé que és més veritat, No, no, primera. Ara jo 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 tinc com en la foto de la hipoteca i te puc dir que el 12 de maig Os preguntas ¿sí, tres del Partido Popular el 12 de marzo, no, Perdona, perdón, perdona, perdona, O ah, la línea no, Partido Popular. O sea, no criminalices, es, ¿qué dices tú? Ver, es tres del Partido Popular, bueno, bueno, no, Es, es evidente, pero eh, ve. A partir a partir del 12 de marzo, no sé a partir del 12 de marzo, no se sé acabe el moratorio de un y en Gandía, a partir del 12 de marzo, ahora muchas familias al carrer Tú dices como como persona que colabora en la paz. i com a gent que estarà, què fareu amb aquestes persones desnonades? Què fareu? Parlant, perquè és un, és un tema e, que em fa donar ganes de, de plorar. Quan de, no canvi, no canvi l'Ajuntament de Gandia. E, estem de de parlant, això fa mai, per favor. Estem parlant, senyor Mascaré, senyor Gregori, estem parlant de 174 persones que es queden, en aquest cas, sense poder votar. I estem parlant del padró perquè el senyor Suc ha dit que això és xenofòbia. Un momentiu, faig el tema, Miguel, i en seguida tu. Però en aquest cas, tornem a les paraules del senyor Nahuel. Dret universal, pot tindre el veí que li s'han clavat, 30 al costat, que no criminalitzen en aquest cas els 30, que aquesta gent pobreta meua es mereix tot el respecte. Jo criminalice el que utilitza aquesta gent. Però s'està fent en el moment que se, que, el que criminalitza és el xoto que carra a 30 persones i m'esclaven un pixó. Però un codi penal. Però no un codi penal. Eixe, no per què passa pel padró i fer directament un procés no. que el que dificulta són els drets humans, anem. que ho ha, ho ha dit el defensor del poble. Bueno. Sí, anem a, Ara, anem a veure, anem a veure. És que, clar, evidentment a Gandia no podia passar això perquè no tenim metro. Vale. Després tenim una altra cosa. Així el que preocupa, i no entenc mai en la vida, és per què a la gent, siga del color que siga, li preocupa que es porti la seva documentació a comissaria. Això es fa en tot el món. Perquè ací tot en n'adiu de, de llibertat, i drets humans, però tots si volem viatjar a Nova York, als Estats Units, heu de passar per taquilla. Igual vos diuen que no ho entres. Pero ¿Tú eres de Oliva o tú eres de Escarra Unida? perquè es diuen Xina i punto, i ves reclama. És a dir, hi ha ja que ser cosíes del que fem. Quan els nostres pares, alguns, van tindre que emigrar a la vendímia, a la, la vendímia... No. no, no, espera, que veig que... No, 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 no és que la culpa eh? també de la pena de mort va a Arturo Torró, que ja arribarem ahí també, al pas que anem. Però bé, quan els nostres pares o huelos anaren a la vendímia, tu anaves en un contrat i anaves uns documents. Així estem parlant de gent que falsifica tot documents. Que no va, tot anava en document. Jo conec no gent que no, eh? No, no, no ves-te'n tu a França o ves-te'n tu a la terra, de Artur Torró guamana de centina eh van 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 a, van pero, anant anant a tot perquè estan parlant de Artur Torró o del problema del padró. És una chambre. No, no, sí, sí, però sí, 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 clar, perquè tu dir la pena de mort i al final no, serà el no, culpable. Però anem a veure. Anem a veure tu ten bassat en la terra i què el diuen. Quins documents el reclamen? encara que vagis de turista o a treballar. Sí, ja siguem seriosos. No, siguem seriosos. Sí, no, no, és no, a ja veure. Així què passa? Tu creus que és normal que visca al teu costat un que està buscat per la Interpol? Tu creus que és normal que un falsifiqui un DNI? Tu creus això? Diu, això està codi penal. Però qui té que denunciar? Perquè el veí no denuncia. Perquè si no també se'l carregaran. El veí no ha denunciat. anem a fer? Eh, tots els nascuts en gran dia que tinguin, que, que tinguin vull dir, que estiguen detinguts o que tinguin problemes, problemes penals, que siguin delinqüents, anem a, a, a esborrar-los del, del padró? No, no, Pregunte. no. no. Com saps tu que tenen problemes? Perquè saps qui són. El problema no, no. ve quan tu no saps qui és. Si sí, sí, tu, un, un delinqüent ah. que té antecedents penals, tu saps qui és i on viu. I on anar a buscar-lo? I resulta que si entra gent que el dona un DNI que se l'ha fotocopiat, que ni figura... Bueno, Explica'n ni... tu a mi perquè Vicent no ho ha fet. Explica'n tu a mi. Mm. Si tot és meravellós, tot és fantàstic i tu ho ha descobert així el... el... No. Torro no, Torró s'ha atrevit a posar atrevit en pràctica el que molta gent en la boca menuda... Per què el defensor del gent... poble i per què el, sí. el, defensor del poble des de, des de Madrid i per què el Cidi de Greuges Valencià, que és la figura que equivale al defensor del poble, recomanen... Recomanen, i, digo, recomanen. No, i, digo, recomano, i diuen, no, recomanen, que és il·legal. No, no, ells no tenen capacitat jurídica per... No jurídica, per per a dir una, una il·legalitat. la, jo jo m'ho he, llegit de vida no, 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 informes. No, no, recomanen. Ells diuen que... Ells, ells El, que, el que llei, un alcalde en Espanya fa una il·legalitat i està de test. Un alcalde en Espanya fa una il·legalitat i està A anem a veure. El que passa és que molta gent d'esquerres, en la boca menuda, Aplaudirse esa decisión. Lo que pasa que no es coherente con es que el electorado. No De titular.

de cambiar de tema, eh, señor Nahuel por favor, le demane, por favor, li demane, por favor, señor Nahuel és moment de cambiar de tema perquè ara resulta que el que va matar a Manolete era uno de Cuenca i no, no a parlar del que va passar en la tercera comissió del Creuer dels Borjo, a on li societat per tres vegades al Sr. Alfredo Bois i la negativa per resposta. Però és que no sols nos ha presentat, és que ara li tira les culpes al Sr. Toni Durá. Això, Sr. So, Navarro, Crec que no és de rebut. Ara, cada un en la pell de lo que fa o pensa fer en un futur, fa de xucar capa un sallo, com diria ma abuela. Nosaltres, en la, en, eh, crec, crec que és, som dels més legitimats per a parlar de la, de, del creuer d'Esborja, perquè la passada legislatura, nosaltres no, no, no criticàvem el creuer d'Esborja en la boca minuda. Nosaltres ho diem ben clar, el balafiament que s'estava fent ahir en el creuer d'Esborja. Nosaltres som l'únic grup, evidentment és que Argonia no tenia representació, però som l'únic grup que no va, no va manar al creuer d'Esborja. I es van negar a anar a altres grups no poden dir el mateix i es van fer bona festa dalt, dalt del creuer. I ara, pues, pues, evidentment, quan s'ha fet, fet, la comissió per a investigar el, el cas del creuer dels nosaltres ahir a demanar tota la informació que en el seu dia no van tindre però més enllà, vull dir, si sí, és que és, és això, és com venen eleccions està muntant dir, per què és tot el que vol borja a quatre mesos de les eleccions? Si nosaltres te, eh, eh, ho reclamàvem de, quan se va dir des del principi que se feia la comissió per vol es borja a principi de legislatura, a meitat de legislatura, no quatre, quan falten quatre mesos. Nosaltres, clar, evidentment que volem saber tota la veritat, però si és que era tota la veritat, perquè érem els primers que ho reclamàvem. Com reclamarem i com farem comissions, i ja, i ja ho anuncia, a partir del 24 de maig per, a, per investigar moltes altres coses de les quals no se'ns dona informació. I nosaltres, tot allò que siga punible, els jutjats. Els jutjats. I, I a partir d'ahir eh, no, no començarem a fer una guerra ja mediàtica, una guerra electoral, que és la, la imatge, perquè és que al final la gent ja no sap. Si és que eh, el, el, el del PSOE era responsable també o és que el Partit Popular eh, com eleccions està arreant-li perquè tal no, no, el que s'ha de dir a la gent és això és el que ho es desborja, aquesta és la informació del que ho es desborja i punto. I si, hi, hi ha delicte, a jutjats. I que se pare ja perquè és que estem donant una imatge de, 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 la vida política però molt vergonyosa. Tal, tal vegada ens quedem, eh, senyor Pérez, en la paraula informació, una informació que avui sí que està donant-se i que abans no rebia. Quatre sí. mesos abans de les eleccions. Sí, eh? Home, no, quan s'ha pogut tindre la informació al complet, senyor Raúl. És, és evident, és a dir, tornem a a la base fonamental de tot això. En tots els ha ja respectes, ojo, i el bloc nacionalista és un partit que mereix els respectes, com tots. Però en aquest cas eh, me sorprèn, perquè pareix que la informació s'haja sempre negat en aquest amor idílio entre Orengo, PSOE, Plataforma i Fernando Mut. És a dir, antes n'hi havia ciutat. Antes es donava tota la informació, sabent tot el que va costar tot. Resulta que la gandia fosca eixa dels anem és els quatre anys d'Orengo, no? Orengo i Mut perquè antes tot era perfecte. Aleshores, en quatre anys s'han dilapidat 240 milions d'euros. És a dir, me sorprèn un poc... No, el, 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 la falta d'informació... Sí, sí, és buscan, únicament és no, quatre buscan, anys. Buscant a mi, buscan a mi una, una, una roda de premsa, un, un titular, una notícia de, de, de l'oposició denunciant que no se li donava informació de les nostres regidories. Sí, sí. Que, meu. Perquè és es que, es que Tu, el... se tu, tu separes clar... nostres regidories del govern de Gandia quan t'interessa. Tu has sigut govern de Gandia durant molts Exacte, anys. Exacte, però evidentment a, jo he de respondre bo. sobre allò que estava gestionant jo directament. No, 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 perquè ja fas igual que el Serrano, que necessitaven tres inaugurar el per inaugurar-lo. L'alcalde per l'alcalde, Marcelí i, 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 i el regidor de planificació de projectes de ciutat. És a dir, Exacte. no, el va funcionar així, per marejar-ho també. No, no, no. Lògic no, no. i normal, sí, sí. Eh, a jo respon sobre el que he fet jo, no vaig a, a respondre sobre el, el que ha fet. Si voldria tocar un tema més, senyora Huel. Eh, bueno, eh, vostè no pensa que és una burla el que ha fet el senyor Alfredo Boix, ja no de cara al Partit Popular, sinó de cara a la ciutadania, de no presentar-se en una comissió legalment constituïda? Bueno, la veritat és que nosaltres en la gestió del Partit Socialista en matèria econòmica hem sigut molt crítics, encara ho som, i pense que no n'hi no, no ha por a dir-ho, pensem que el Creuers del Borja va ser una errada terrible per a Gandia i és part de la hipoteca que té de futur i pensem que, que tot el que es pugui esclarir eh, aclarir seria millor per a la ciutadania i si Alfredo Boix es presenta i fa una roda de premsa i explica bé totes les factures i tot ens alegrarem, siga ell o siga o siga, o siga dura dit això, evidentment, el que repetim sempre ha hagut una legislatura, el Partit Socialista eh, ha pagat ha, ha pagat seu, les seues errades i ara és el moment que el Partit Popular devalora aquesta legislatura de que la ciutat valore aquests processos si la gent pensa que, que el Partit Socialista no ha fet una renovació suficient, jo ho penso, eh, que no l'ha fet suficient i que encara en Gandia té que donar molts comptes de moltes coses, crec que són les eleccions municipals, les que queden pocs mesos, les que ho valoraran. I on pense que els partits que ara mateix ens considerem minoritaris anem a ser una força molt important per un canvi radical en el que el Partit Socialista i el Partit Popular porten fent en aquests últims 8 anys. Es que I, i crec, una, que... un, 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 acaba ja, acaba ja. No, no acaba sí, que, que, un que un és, minut. molt important, és molt important que la gent parli de propostes ja i tal vegada pensem un poquet en el futur, que és el que la gent que vol prova crec que vol, també. Vale. Senyor Gregori, últim minut. Ràpid eh, vaig a ser, però jo sí que crec que és, és important, evident, des del govern fem, fem propostes i sembla l'administració de, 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 futur, però també ha que tenir en compte, així s'han tingut 28 anys de govern socialista, en governs puntuals d'altres partits. Entonces, quan ha entrat el Partit Popular, quan ha entrat Airefres, quan ha entrat un altre govern per a poder esclarir tots aquests temes, és quan s'han de traure i s'han de veure. Jo soc membre de la comissió de, de, del, Creuer, del Creuer i a mi el primer que em va sorprendre és que la primera cita no ve d'ara de fa quatre mesos, ve de molt de temps. Per què? Perquè les factures del Creuer del Borxo no tenim ahí una carpeta, uns carpesans que poden eh, Creuer del Borxo, ja hi tenim tota la documentació, no. N'hi ha algo en l'empresa pública, n'hi ha en el Departament de Cultura, n'hi ha factures que no sabes que és del Creuer del que està en el Departament de, de Contratació, ni, pública no, no, que ara, no, no sabem si el on està tota la informació real si és el i és el que hem d'anar eh, buscant. Però jo, treta, treta ràpid, si jo soc de la Comissió d'Esborja, de, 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 de el Partit Socialista va vindre la primera comissió 10 minuts, va desaparèixer i va vindre l'altre dia per a culpabilitzar a Toni Durà com a responsable de contratació. I n'hi ha una cosa molt greu, i és que n'hi ha dos factures, tots, tots sabem, o almenys els que estem així, que en l'administració pública tot el que passa de 8.000 euros ha de seguir un procés de contratació. N'hi ha dos factures, per valor de 50.000 mil euros cada una, que no han passat un procés de contracció i això és el que hem de denunciar i això és el que volíem esclarir més. Pues això és el que s'ha portat a xusgar. No tenim temps per a més. El que sí que queda clar és que el senyor Boix tindrà que fer el que no ha volgut fer eh, davant d'aixa comissió i serà declarar davant del Xuxa per aclarir les coses que estan certament embrollades en este creuer desbarat. Senyor González, senyor Pérez, senyor Gregori, senyor Navarro, moltíssimes gràcies. I a vostès el que diguem sempre són els que tenen l'última paraula del que s'ha sí comentat. Gràcies, molt bona nit.